Aquestes persones participen en un concurs de barrets florits. Es preparen per sortir a una desfilada en què s'anunciaran els guanyadors. El certamen l'organitza l'Escola d'Art Floral de Catalunya, amb seu a la Masia de Can Soler, al barri de Sant Genís. Va sorgir a l'inici de l'escola amb la inquietud de buscar altres disciplines, en aquest cas doncs, la disciplina del barret o de la moda, però tractada floralment. 25 participants, majoritàriament estudiants i exalumnes, han pres part en el concurs. Els premis són descomptes en cursos monogràfics del centre. Un jurat format per professors de l'escola distingeix els dissenys més originals i ben elaborats. Valora l'equilibri, les proporcions, el color, si està ben relacionat. És complexa. La gent pensa que això, l'art floral, és només intuïtiu i darrere hi ha una formació molt més a fons del que la gent s'imagina en primera instància. Els barrets del concurs havien d'estar inspirats en artistes catalans de renom com el pintor Joan Miró. Ell utilitzava bastant les formes de mitja lluna i per això he optat per fer una mitja lluna una mica més asimètrica. I després he utilitzat els materials d'un color, dels colors que ell utilitzava. O l'arquitecte Antoni Gaudí. Em vaig inspirar en els balcons de la casa de la Pedrera i bé, he intentat com reproduir una mica el balcó, reprofitant aquí com materials com el d'un ventall. L'altre requisit era que hi predominessin els materials vegetals. Lo que hice fue un casquete con una maraña de lianas, luego le puse fieltro por debajo, i les flores les fui alambrando. És la 21a edició d'aquesta competició i és l'acte de final de curs de l'escola, que ofereix cicles formatius en floristeria, art floral i disseny de jardins.